Primera fila per a 5 dels autors del riu Tenes i el seu paisatge. Són Josep Prims, Jesús Cano, Lluís Gascón, Júlia Cantós i Assumpta Bosch. I escenari per als altres 3 restants. El coordinador ideòleg de la publicació, Pere Gendre, amb els santaolaliencs Lluís Galobar i Maria Àngels Bonet. Tots 8 han col·laborat amb textos i imatges en la publicació del primer passeig fotogràfic pel riu, amb la geografia, la flora, la fauna i el patrimoni arquitectònic del Tenes. El llibre va sortir per Sant Jordi i ja se n'han venut 600. Fer tan poc temps que l'hem donat a conèixer, doncs la veritat és que estem molt contents i sobretot estem molt contents perquè té molt bona acollida, al ser molt visual, doncs la gent ens ve, ens ho diu, ens ha agradat molt, el regala, per tant, és l'objectiu i n'estem molt contents, molt contents. De la primera edició només queden uns 100 exemplars. El riu Tenes i el seu paisatge recull, segons els seus responsables, més de 250 fotografies. Algunes es van seleccionar per a la presentació del dimecres. El valor del llibre, sobretot, és que posa en reconeixement tot un espai que és molt pròxim, que la gent moltes vegades li passa desapercebut i que en canvi té un gran valor paisatgístic i de biodiversitat. I en moltes de les fotografies s'aprecia, a vegades ens sembla que hem d'anar molt lluny per veure de penquer. I amb aquest llibre es posa de manifest que aquí al costat de casa, amb una mica de paciència i fixant-nos-hi, doncs tenim paisatges espectaculars. Aquesta publicació s'ha convertit en un segon volum, un treball complementari que fa 8 anys va editar un dels col·laboradors del llibre, Jesús Cano, amb el Bertí Flaixos d'una cinglera, mà a mà amb el santaolalienc Marcel Galobar. 2 treballs que posen en valor un paisatge i un patrimoni natural de quilòmetre zero.